150 persones varen assistir a nit al sopar groc organitzat a Eivissa per recaptar fons pels polítics catalans en presó i a l'estranger. Entre els participants es trobaven el vicepresident primer del Parlament català, Josep Costa, i diversos regidors, com el tinent de Batla de Vila, Joan Ribes. Menys d'una desena de persones va respondre finalment a la crida per boicotejar el sopar groc a les portes del restaurant. La intervenció principal de l'acte va recaure en el doctor i catedràtic de Ciència Política de la Universitat de Barcelona, Jordi Matas. Afortunadament, doncs ara ja han reconegut que hi ha un conflicte polític, doncs es tracta de trobar una solució. I aquesta solució no passa per altre camí que reconèixer el dret a l'autodeterminació de Catalunya i, per tant, doncs, negociar un referèndum pactat amb el govern espanyol.